Aquí seguimos en el Salón de Plenos del Ayuntamiento de Alfafar, charlando con protagonistas de esta población. Queríamos también tener un representante de la cultura de Alfafar y han sido rápidos. Hombre, ahí tiene que estar Llorens Jiménez, es un auténtico fenómeno, el número uno. Una persona que escritor, cuentacuentos, narrador, con toda su vocación puesta en el mundo de los niños. Llorens, ¿qué tal? Buenas tardes. Hola, bona vesprada. ¿Cómo te defines tú? Jo? Escritor, narrador, artista... Primer que tot, soc ciutadà de la meva terra. Molt bé. Soc mestre d'escola, però algú en una vareta fa 21 anys va dir esta persona que conte contes, i a més en valencià sempre, i soc autònom, pague com cal totes les coses que cal pagar, i porte vivint d'això 21 anys sense deixar cap poble de les nostres comarques. Per tant, seria persona, mestre, contacontes, escritor y sobre todo amic dels amics y coherente en las ideas de la meva vida. Muy bien. Ha sido rápido. María, pago todo lo que tengo que pagar. Quede claro, porque sabe que esto se oye por toda España, claro, por internet, estamos todos escuchando y los autónomos cada mes no hay más narices. No, a més, jo confie, si no confiara no pague, bueno, pague perquè s'ha de tocar i quan ja vaig tocar antes 60, doncs pague te'l puges per a que després no tingués problemes de la cotització. Los autónomos, la jubilación, ya sabemos no, que... però l'autònom, si tens feina, vas generant-ho. Sí. És com les formiguetes, has d'anar estalviant i saber col·locar les coses on toca. O sea, que lo estamos tocando, ¿eh? Sí, sí. Bueno, bien. Avui té poques millors, però ara Montoro, a mi el pobre, ell ni me coneix. Llorens además tiene varias publicaciones, la mayoría de ellas en valenciano, creo que una o dos en castellano. Tinc traduït un llibre que es diu Les endivinalles de Llorens en valencià, es va traduir al castellà i, no és per fer-me així el xulet, però un departament de l'estat de Mèxic ho va demanar a l'editorial valenciana i se'n van fer 300.000, que per cert, com era una cosa voluntària, doncs per Mèxic hi ha endevinances. I un altre que es diu Les flors de l'Albagés, que en castellà és Les flores de l'aldea, però per sort, vivint i contant i pensant en valencià, puc viure tranquil·lament. O sea, que eres un precursor, porque lo de los cuentacuentos es algo que se puso de moda hace unos años, pero tú fuiste pionero entonces, ¿no? A veure, en 1991 se fan les trobades d'escoles en valencià i la primera es fa en la Ribera, en un poble que és Alberic, que tot el món ho coneix. I contant contes baix d'una figuera, sortosament del País, Santiago Garregui, que és fotògraf del País, que començava la comunitat així al País, feu una foto en la imatge típica, que no tòpica, d'estar contant, voltat de xiquets, de persones, i a partir d'ahir van dir contacontes, perquè és una paraula que en valencià es diu rondallista, en castellà es diu cuentero, que se treballa sobretot en Llatinoamèrica, i lo de cuentista és pejoratiu, que s'ha recuperat o reconvertit. Ningú te diu ja eres un cuentista, eres contacontes, eres narrador oral, eres una persona que juga en la paraula, com vosaltres, que sou presentadors d'aquest programa, i n'hi ha dies que esteu més brillants, altres menys, però sobretot me dona la impressió, les vegades que ho escolte quan vaig en el cotxe, fonamentalment, que se ho passeu bé. Sí, no, pero es verdad que un día estuvimos brillantes, ¿te acuerdas? Sí, hombre, en el 2000, bueno, que lo celebramos ese día, sí. No, pero yo, fíjate, escuchando a Llorens y pensando en los muchísimos alumnos que habrá tenido en su vida, uno piensa que esos niños lo habrán pasado bien en clase y además habrán aprendido de una forma diferente, incluso diría que más. Mira, sense anar més tard, més lluny. Este matí he anat a Carlet, a les 9 del matí, 2 classes, 75 xiquets de tercer, 78 de quart, que havien llegit un llibre que es diu El secret de les 5 llegendes, d'Editorial Bromera. Aleshores és un plaer estar contant, estar recreant la paraula. El conte o la narració s'allarga i s'acurta segons el personal que tens davant. I que al final te facin preguntes tan clares i tan netes com les que fan els xiquets, i tu per llibre, quan guanyes? I li dic a la mestra, quan vos ha costat el preu del llibre? Doncs 7,80. Doncs a mi em paguen el 10% de 7,80, 0,78 cèntims. Automàticament ell diu, que poquet, dic, que poquet no, perdona, els diners se guanyen poquet a poquet i ara, quants llibres que... Bueno, hem fet una los 300.000 que has vendido en México. No, els de Mèxic han sigut, van ser donats per la Fira Internacional i ahir no n'hi havia benefici. Era un plaer que la editora, jo li vaig donar permís, no. Ahora está claro. ¿De dónde nacen los cuentos? Els contes naixen sobretot de la part d'Indo i de la Índia i després van escampant-se per tota Europa, Occident i arribar a tot el món.
tu mateix ja pots llegir un conte popular de Llatinoamèrica que té arrels espanyoles o al revés. Ara estic treballant uns contes que són contes maputxes de l'illa de Chiloé al sud de Xile. El que passa és que jo ho filtre, jo ho llisc en castellà, siga del racó del món que siga, i ho vaig llegint i la història en si ja te diu si t'atrapa el cor, i quan contes no té més mèrit que parlar des de l'ànima, que es diu, des del cor. Així, quan dius les coses és increïble. Per això la referència que ho he fet a l'alcalde, és de veres que jo el conec fa poc, perquè jo soc d'Alfafar, però visc en Campanar, en principi té el discurs que se li nota, no perquè jo no el conec molt, perquè parla un poquet encara, s'ho creu tot el que diu, cosa que no hauria de perdre ningú polític d'este país i de tota Espanya, de que tu parles des de l'any i saber que quan poses la pata, la treus, demanes perdó, y a lo mejor puedes rular más tiempo. Sí, porque Llorens, ahora dentro de nada empieza la campaña electoral y te va a salir mucha competencia de cuentacuentos. No, perquè és que, a veure, jo ara puc estar parlant, ara alguna persona està sentint en la ràdio, jo estic segur que si jo dic, a veure, senyor conductor, senyora conductora, a vostè l'he contat algun conte alguna vegada? Doncs mira, el conte més ràpid que se conta a valencià. Això era un gos, això era una dona, això era la dona, això era el gos, quin conte tan preciós. Però això és molt ràpid. Doncs diuen i conten que hi havia un xiquet que passejava per Bagdad, quan Bagdad era un país que era tranquil, la base dels contes, dels llibres, de les històries de l'Emil Duranit. El xiquet que passejava per Bagdad, ara me dirigisc al públic que està en la sala, que sap anar poquet a poquet, i així ara el que m'escolteu per la ràdio, passejava per Bagdad, berenava pa i codonyat, que és un menjar preciós, ja estem a la meitat i el conte s'ha acabat. ¿Qué te ha parecido? No, ¿qué te ha parecido? Claro, naturalmente que sí. Llorens, ¿vamos a verte en la Feria del Libro? Pues jo tinc la sort, per això que acaba de dir el comentari del senyor alcalde del meu poble, bueno, del meu poble. A veure, Alfafar, tu dius... Tu eres del barrio La Fila. Sí, soc filero. Però, diu, d'on eres? Em diuen, d'Alfafar. I ens diuen, i algú diu, d'Alfafara, dic, no, Alfafara està en la vall del Vall, del costat d'Agres, entre Bocaire i Llontinyent. I Alfafar Benetússer, segur que ve de Gandia o ve de la zona de Cullera. Ara diuen Alfafar d'Ikea, però abans era de Continente, abans era de Continente, que jo no sé què té el terme d'Alfafar, què passa això? Del Continente de toda la vida. Ahí. Bueno, Llorens, ha sido un placer conocerte, charlar contigo y por eso te preguntaba por la Feria del Libro, porque si estás, vamos a venir a verte. No, per sort, quan a mi els pobles me tenen fidelitat, i el primer que me queda en setembre per a una data, jo la respecte. Per tant, gràcies a l'Assar, a Buda, a Alà, a Déu, tots en general, tinc seguida i de respectar. Per tant, quan me queden d'Alfafar, ara mateix m'han dit per a juliol, i vindré, però que és... La Fira del Llibre, per sort, tots els narradors orals, els contacontes, tenim abril, maig, i això és un ofici que contem les coses sense dir mentides i sense enganyar, perquè si no el públic no se ho creuria i diria, este home és això, és un cuentista que no un conta contes. Pues ahí lo podéis conocer, porque la verdad es que es un placer disfrutar de su presencia, de su oratoria. Y convindrà de Campanar, ja saps, Benetússer, Alfafar. I per cert, des de la Setmana Marinera, que ha comentat des en el moment de la Setmana Marinera, vos recomano un llibre de Pep Martorell, que és el que més sap de les setmanes marineres, que és d'allí del Cabanyal, que es diu Món Mariner, publicat per Bullent. Vale, Llorens, moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. Gràcies, amic. Molt bon dia.